llegiré un conte que es diu "Que em podrien fer un favor?". És un conte que és dins de Vall de la Figuera, narrat per la tia Pasquala, que en el moment que es va fer el recull, la tia Pasquala tenia 77 anys. Forma part d'un recull de contes que aquesta senyora li havien explicat al seu oncle i persones dels masos quan ella era xica. I està transcrit en la variant dialectal que ella parlava, que era el tortosí. Que em podrien fer un favor? I cada any a Tortosa los pagaven una contribució, los del mas, i tocava a jornal de vila a un a cada any a baixar los diners a Tortosa. I un camí, un any, li va tocar a un infeliç, a una bona persona, infeliça. Diu, bueno, que demà te toca a tu anar a portar la paga a Tortosa. Diu, pues bé. Diu, mira, te donarem los diners i tu los portes al puesto. Ojo de donar-los a ningú. Tu los portes allí i allí que et faiguen recibo. Sí, home, sí, això ja ho demanaré. Agarra els diners i se'n va caminant. I al cap de rato, 2 o 3 homes que anaven molt templats, li passaven. Ell anava més a poc i diu, bon dia, que a on va, bon home? Diu, jo a Tortosa. Diu, i vostès? Nosaltres també. Diu, pues si em volgueren fer un favor. Diu, home, sí, si no és molt pesat. Diu, bé, la hi podem fer. Diu, no, senyor, no. És que porto aquí uns diners per entregar-los a l'Ajuntament de Tortosa, perquè és la contribució d'aquí del mas. Diu, home, doncs això no costa molt de fer. Diu, però m'han de fer recibo, eh? Sí, home, sí, claro que recibo. Con que bueno, los dona els diners, li fan los recibo i se'n torna cap al mas. I a la que va arribar allí, che, i què fas aquí? Diu, home, ja he tornat? Diu, home, no pot ser? Diu, sí, home, sí, és que he tingut una ocasió. Diu, què ocasió has tingut? Diu, pues que he trobat 3 homes que anaven a Tortosa i els he dit si em volien agarrar ells els diners i me'ls han agarrat. Diu, home, però com has pogut fer això? Diu, sí, home, per què no? Si m'han fet recibo. Pues a ver, porta el recibo. Entrega el recibo i diu, Juan de los Juanes entrega el dinero a 3 pelacañes. Has vist el que has fet? Pues ja podem tornar a fer el pressupost que mos ho han jugat tot.